creo que es normal, ¿no? Y que quien te diga que no ha tenido dudas, me costaría de creer. Pero sí, personalmente yo las he tenido, pero creo que ha sido lo que me han hecho seguir adelante, ¿no? Porque tras un momento de duda viene otro de revalidación. En nuestro mundo, y bueno, particularmente, ¿no?, en la Copa América, que es muy competitivo y también pues, muy rodeado de hombres, está presente. Y muchas veces estás viviendo el sueño y muchas otras estás pensando si realmente ese sueño era esto o no. Y creo que es parte del juego y que pasa en muchos ámbitos de la vida, ya no solo en la Copa, también cuando era niña, en una regata, cuando una manga no iba bien o todo un campeonato, yo decía, pero ¿y si no soy capaz de ganar esto? Todas estas ideas que tengo, ¿qué son? ¿Soy ridícula por estar soñando esto? Pues mira, yo soy una persona súper echada para adelante. Yo creo que no, he dicho muy pocas veces. Porque aunque me den miedo las cosas, las hago con miedo. O sea, es algo que tengo que hacer y siempre evoluciono, no me quedo estancada. A mí me da miedo, pero no entra en mi cabeza parar o no hacerlo, o sea, pues lo hago con miedo. El que respecta a la nostra implicació, per descomptat no, de cap manera. Era la forma, com he dit, de posar el patí en el focus mediàtic internacional i alhora, per primera vegada a la història, el front marítim del litoral barceloní serà l'escenari d'una competició femenina de la regata més antiga d'aquest planeta. Llavors, això és una oportunitat que ens brinda a les dones també, que no només són les regatistes que participaran amb el AC40, sinó que serà tot un conjunt de dones que estan en el sector, enginyeres, tàctiques, etc., que també se'ls dona visibilitat. Per tant, de cap de les maneres es podia renunciar a això, que és una oportunitat, crec que per tothom. No, jo tenia moltes ganes d'entrar i volia formar part d'aquest projecte. No sabia ben bé com, al principi, no sabia com aniria, però el que sabia que volia estar perquè jo soc de Barcelona, jo podia explicar de què anava aquest event a molts sectors que potser no coneixen, i llavors una manera, jo volia fer divulgació, explicar-ho, que en tinguessin en compte per tot això. I bueno, la cosa va anar més cap a una part més operativa, que també estic molt contenta i amb moltes ganes de tirar endavant i que surti bé, no? I que tot això pugui portar a que el llegat o que el que passi la Copa Amèrica per aquí a Barcelona, que no sabem si es repetirà o no, però que almenys deixi una petjada positiva, no?, en el nostre petit món de la nàutica. Com va ser algú que no teníem molt clar si es podria fer o no, portàvem com una setmana que si van que sí, si van que no, doncs quan ens van dir esteu inscrits i això, i seràs la tripulant del NACRA 15 en aquest campionat del món, doncs vaig sentir molta felicitat perquè era una cosa que volia molt i alhora, a part de felicitat, moltes ganes de començar a entrenar al màxim que poguéssim, aprofitar al màxim el temps perquè teníem molts pocs dies i moltes ganes de donar-ho tot per fer al màxim d'aquesta experiència. I doncs això, demostrar que érem capaços amb aquest poc temps fer un bon paper. Em vaig sentir bastant nerviosa perquè no sé si era veritat això que potser ho podria fer, potser no, però també vaig pensar que si m'ho diu a seleccionadors que potser sí que ho puc fer-ho i això. Un pitjor moment, és que no he tingut un pitjor moment encara. No he tingut un moment el que sí, que jo soc tímida i el meu nivell d'anglès potser no és perfecte, i llavors a vegades he de parlar amb gent que jo els veig com que siguin gent molt important dins del món de la vela, i veure'ls allà al costat i haver-los de parlar d'algú de la regata o algú de l'organització, i llavors
o la reunió de patrons, que jo he estat allà amb tots els patrons d'equips de Copa Amèrica, que els veig allà i em faig petita, no? Llavors allò em va bloquejar una mica i en vez de ser natural i intentar parlar amb ells, em vaig quedar una mica així bloquejada. Creo que el peor momento sí que recuerdo, que seguramente igual luego es otro, pero sí más de esta nueva etapa, ha sido el dejar de ponerme como prioridad. Creo que en un momento dado, obviamente algo que ha sido tu sueño desde niña y estás ahí, pues empiezas a dar todo, todos los días, a todas horas. Y hubo un momento en el que pues me di cuenta que lo que era yo, lo que eran mis necesidades, habían pasado a un segundo plano. Y ese ha sido mi mayor aprendizaje. Ahora me analizo mucho más. Estás pudiendo dar tu mejor versión, estás contenta, dentro de las frustraciones y las complicaciones del día a día, ¿no? Pero en los básicos estás cuidándote y todos los días hay que hacerse esa pregunta y responder un sí, y si no, analitzar per què, perquè no hi ha excuses para no dedicar-se tiempo a uno mismo, creo. El pitjor moment que he tingut és la lesió que vaig patir el dia 16 de setembre, que em vaig trinxar literalment el peu, i va ser en la participació d'aquesta regata d'exhibició d'una forma que no explicaré perquè va ser molt poc glamurosa. Però em vaig trinxar el peu, porto 6 mesos de recuperació i bé, això m'ha deixat en el dic sec i això per mi és greu i és un molt mal moment. El que passa és que es superarà i tornarem a ser, espero, la mateixa. Però bé, què m'ha ensenyat això? Que coses que ara no depenen de mi, que he de posar-hi paciència, resignació i deixar córrer el temps. Sí, fa un any jo estava morta de por perquè pensava, ara vinc aquí, no tinc ni idea, a veure com anirà, no? Si em voldran, si encaixaré dintre de l'equip, sí, sobretot si encaixaré, no? I ara és molt diferent, ja és molt més natural, no? Tot, i és qüestió de, com a tot, és qüestió d'entrenament i d'aprenentatge que et dona confiança per després lidiar amb aquests temes amb normalitat. I clar, em veig fa un any i molt diferent. Sí. Ara em veig, òbviament, amb molta més experiència i control de l'embarcació, en aquest cas del NACRA 15, també molt més coneixement de ser tripulant, ja que entre aquesta experiència i tots els entrenaments a sobre, y per tant amb molta més confiança. Que soy mucho más segura a la hora de tomar las decisiones que cuando empecé. No me da miedo tomar decisiones. Luego, lo que sí que hago cuando vuelvo de un día entero en el mar es pensar si he hecho bien o si he hecho mal para aprender, pero en el momento no me da miedo tomarlas. Para mí, lo más importante cara a tener que combatir dificultades, creo que es tener bastantes pilares en tu vida. Creo que es muy difícil cuando acabas como ciñéndote solo a uno y asumes un riesgo y es que este se parta, ya sea en la familia, en las parejas, en los trabajos, en tus proyectos. Creo que cuando tienes muchos pilares que te apoyan y uno falla, tienes la fuerza suficiente para seguir y para otros, pero si de repente te vas ciñendo, ¿no? Pues solo, como hablaba antes, ¿no? Solo tengo un sueño y si no se cumple es el fin del mundo, pues las probabilidades de que lo pases muy mal y que no llegues son varias. Jo crec que és molt important ser constant i bueno, això, ser molt constant perquè si no ets constant, pues... Yo creo que es la experiencia y el trabajar. Piensa que yo normalmente en los eventos que estoy haciendo son profesionales y es gente que sabe mucho de regatas y gente muy famosa que han ganado Copas Américas, medallas olímpicas, mundiales, todo. Entonces al principio pues siempre tenía más dudas de si estaba haciendo bien o si estaba haciendo mal, pero ahora con el tiempo y estando en el agua pues
me he dado cuenta que lo que tengo que hacer siempre es lo que creo que es lo mejor. Y luego sé que a veces mis decisiones van a afectar a algunos equipos de una forma positiva, a otros de forma negativa, pero por suerte el año siguiente eso se mezcla y a algunos equipos les afecta de otra forma, y al final es súper importante que yo sea justa en general con la competición, y me sale la palabra en inglés, consistent, no me sale ahora en español, no sé cómo se dice, pero yo siempre tengo que tomar las mismas decisiones para que los equipos las entiendan y vean que yo soy justa y que no favorezco a nadie. Yo de este proyecto me llevo un grupo, un entorno que sé que va a estar siempre ahí conmigo, unos aprendizajes increíbles. Es que ahora mismo me siento a veces, te lo digo de broma, ¿no? Digo, pues es que ahora mismo no hay ningún reto que me dé miedo. Yo antes era mucho más miedosa. Ahora pues será más o menos difícil, pero creo que por fin me siento en esa seguridad de encontraré a la gente, encontraré los apoyos, podré estar detrás de ello, lo haremos posible. No hay nada que me... Ahora ¿es esto lo que nos hará ganar o no? Entonces, ¿qué me llevo? Buah, un montón más de sueños añadidos a la lista que tenía inicialmente. O sigui, el que més ens va servir, jo crec, aquesta experiència és com el camí que ens ha portat, el que va significar a la nostra carrera esportiva aquell esdeveniment. O sigui, haver aconseguit, a més, fer-ho bé i, sobretot, o sigui, reafirmar-nos que fèiem un bon equip i que seria la primera de moltes regates junts. Jo crec que el que he après és la tècnica, la tàctica i tots els consells que m'han dit, grans o petits, i que tot serveix. O sigui, amb que et fas una mala regata i després et fas una bona, la bona serveix molt més que la dolenta. I al final la dolenta sí que ja te la descartaràs. Si em trobés amb la Natàlia de 10 anys, doncs li diria que disfrutés, que disfrutés del que està fent, que prengui consciència del que està fent. Ja sé que són nens petits i de 10 anys, però que se'n recordi quan sigui gran de cada una de les vivències, i que potser li diria que ho escriguis, que escriguis com una mica de diari, perquè després la memòria falla i com que és una mica despistada la Natàlia, si ho hagués escrit i hagués guardat molt més records escrits, doncs avui podria recordar-los molt més. Que seguís amb les mateixes ganes, o sigui, que la passió que sent per la vela la seguís perseguint, com he fet, i que confiï en ella mateixa i tiri endavant, i això, i les oportunitats que se li presentin les afronti i no tingui por a sortir de la zona de confort o a viure noves experiències que al final la faran créixer. Pues me diría a mí misma que disfrutara cada momento de la vida. Porque, sabes, cuando somos jóvenes tenemos unas preocupaciones y luego conforme te vas haciendo mayor te das cuenta que la vida es muy larga, a pesar de que todo el mundo dice que la vida es corta, no, son muchos años, tienes muchas cosas que hacer y tienes que disfrutar cada momento, desde el momento que navegas solo al momento que empiezas a dirigir una regata y te empiezan a chillar los regatistas que no te conocen, hasta el momento en el que todo el mundo está contento con tu trabajo. Què em diria? Doncs que aprofités les experiències dels més grans de moment i confiança en tu mateixa i autonomia, però sobretot escoltar els que van per davant i que ja han tingut les experiències i interioritzar-les, perquè sempre pot servir. Com hem dit, l'experiència és un grau. Jo li diria que recordés tots els amics que he anat fent i els jocs on he anat,
perquè han pogut ser molt especials.